Hola, soc Alidé Sanz i avui vos recomano Aguest Libre, que s'edita Antologia de la chanson occitana, chanson populaire de pays de Languedoc. És un llibre escrit per Cécile Marie, publicat en 1975, i que recull cançons de tradició oral occitana de diversos llocs del territori occitan. Crida l'atenció que Cécile Marie era una enginyera agrícola, però que viué que era la seva infància en la zona de Quercy, la zona occitana. A la vegada, era tot tema que hagués amor per a terra i per a gent que l'habitava, pels pagès i del territori, en voler saber més. La major part dels cançons que formen part d'aquest repertori són cançons que era entenent de la seva infància, de la mà dels pagès i de la mà de persones treballadores temporeres que venien a la zona en els assos de vendímia o de sega. Són cançons que entenent en bategi, en noces, cançons entenudes per Sartre del son poble o en serades a Can de Tuec. A part d'això, era també un important treball d'anar en diversos pobles i zones d'Occitània, entrar en les cases de la gent, entrevistar-se amb ells, ampliar més la seva investigació. Aquest treball ha una vocació pedagògica i dirigit entre els professors, entre les persones que se dediquen a transmetre la cultura popular, entre dinamitzadors, entre estudiants, en definitiva, entre totes aquelles persones que hagin una inquietud en aquest àmbit. La seva voluntat era de promoure un reconeixement de la cultura popular occitana, de tornar-li el valor que mereix, i de permetre que en un futur aquest treball pogués ser una font d'inspiració entre futurs artistes, com ja venia passant en d'altres territoris com a Grècia, Espanya o Itàlia, amb d'altres cultures populars. A la vegada, és un llibre que conté 157 cançons que són classificades en diverses temàtiques, per temàtiques o per funcions dels cançons. Se van tenir índexs, per exemple, trobarem cançons de Nadal, cançons en la mainadera, cançons en dansar. Aquesta és molt curiosa i molt interessant. Cançons sentimentals, cançons de noces, de soldats, cançons de treball, molt interessants i molt xules. Cançons històriques, diverses temàtiques i funcions. En el llibre podrem trobar cançons que són amplament coneixudes, com per exemple la cançó de l'Ubuller o la cançó dels Caulets o la cançó de Jules Pont de Mirabel, però també trobarem petites perles que, si no s'haguessin reflectit en aquest treball, segurament amb el pas del temps s'haguessin perdut. En aquest sentit, per exemple, jo m'inspiré d'una de les cançons que se troben en aquest llibre, que era la cançó de la Vera Moliniera, que la vam anar a veure ara. Me serví en crear una de les cançons del nou disc de Raïts, i a la vegada agarré aquesta cançó i la remixé d'enviar una cançó que també parla d'una molinera. Aquesta cançó de la Vera Molinera, i classificada com una cançó de treball, la vam agarrar com a exemple també com se presenten les cançons. Hi ha títol, hi ha la partitura de la cançó, i després trobam la cançó escrita en grafia normalitzada de l'occitan i també la cançó escrita en grafia no normalitzada, que suposi que la meten per a època també, perquè permet als francòfons poder millorar la seva pronunciació. I al final trobam la traducció de la cançó a francès, i també qualques cançons han ensenyat de qualques notes en acabar d'entendre el significat de la cançó. Aquesta cançó és curiosa perquè parla en concret d'una vera molinera, que era vera com ara plata, com ara argent. I a la vegada passen 3 senyors, tots temps que passen 3 senyors passen causes terribles, normalment. I a la vegada diuen, no, ell vera com ara plata, com ara argent. Com la podríem auer-la? Em més intel·ligent de tot i dius, ja sé com la podem auer. Li harem una tisana i a taula en cantarem. Vera com l'argent, vera com l'argent, vera com l'argent, vera com l'argent. Que són 3 capitanis. Una cançó molt interessant, molt polida, de la que érem un videoclip forma part d'aquest disc. A la vegada, en definitiva, aquest llibre
Antologia de la chanson occitana. És un llibre força interessant per a totes aquelles persones que hagin un interès per descobrir un xic més de la cultura popular occitana. És un llibre molt accessible i un llibre que promou i que és clau, sobretot per a l'època en què sigui escrit, en la recuperació, en el reconeixement i la valorització de la nostra cultura. Li faré